L'anomenata Robin Hood dels bancs. La chiamano Robin Hood delle banche. En este hecho logró estafar a través de empresas ficticias y contratos de todo tipo. Fiscalía y acusaciones han demandado una orden de recerca y captura para el acusado. Vaig pensar, la situació és tan difícil per la societat perquè no hi ha persones que s'arrisquen per denunciar la situació actual. No? Vaig començar a demanar préstecs amb la intenció de no pagar-los i d'una manera que el sistema financer no detectés que m'estaven deutant cada vegada més. Ho vaig fer amb la intenció de dedicar-ho a construir alternatives en els moments socials a tot aquest sistema econòmic i polític que ens està portant cap a la destrucció del planeta i per cada vegada més desigualtat social. This number is being monitored. Please stay on the line, I'll retrieve the number you are calling from.